El Vilabat pues, es una forma de ayudar pues, al comercio local, sobre todo en la época en que vivimos, con el COVID-19. Es muy fácil de utilizar y, bueno, como decíamos, pues, el dinero queda en casa, queda en la ciudad. Els Vilabat que es queden amb el poble es queden aquí, o sigui, fortalecen l'economia del poble i ens fa més fort, o sigui, més en aquest moment, amb la crisi que estem patint i amb els problemes que tenim, doncs, si procurem que aquests diners es queden aquí, això que guanyem. I animo els demés comerciants a que facin el mateix, o sigui, això no té cost, és un cost zero, i sortiran enforcit. Que us ho pensin, que ja veràs com al final això s'impondrà.